La música electrònica, gran demandant de concerts en viu, viu un any funest. Segons un estudi encarregat per l'International Music Summit, el seu valor podria caure un 56% enguany i els ingressos dels DJs un 61%, una situació que afecta especialment a Eivissa, epicentre del gènere. Yo creo que será mucho más complicado por los DJs residentes de la isla que viven de tocar en las discotecas o viajar afuera y los artistas de medio nivel. L'informe també parla de la caiguda a dos llocs de la música electrònica pel que fa a la llista de gèneres que més ingressos generen. El Regne Unit, per exemple, ha estat superada pel hip-hop i a Eivissa ha viscut l'empenta de la música llatina. En Eivissa yo creo que no se ha caído tanto el interés de la música electrónica, pero de mi punto de vista sí he visto más interés en la música latina. Des de l'organització de l'International Music Summit opinen que l'any que ve a Eivissa viurà una bona temporada. Otros negocios quieren abrir cuando puedan, quiero hacer algo más largo, un temporada más larga, y yo creo que la gente tiene más ilusión por venir. Si no podré venir este año, va a tener doble ilusión por venir el año que viene. El Festival de Música Electrònica, que enguany hagués celebrat la seva 13a edició, també té previst engegar abans el 2021 i allargar la seva durada.